quan hi ha tanta incertesa, donar certes passes és molt complicat. El fet que crea feina doncs, et doni aquesta empanteta fa que dius, pues mira, em tiro a la piscina i pel que sé, molts emprenedors d'aquí a Barcelona Activa i d'altres que no estan aquí doncs han aprofitat aquesta ajuda que era feina i tothom està encantat perquè és una molt bona ajuda. Si tens un negoci a l'àrea metropolitana de Barcelona i necessites contractar personal, amb el programa Crea Feina Plus ho tens més fàcil que mai. Ara pots rebre ajuts de 5.000 euros per cada nou contracte formalitzat i un plus de 1.000 euros més si contractes persones joves, majors de 45 anys o dones, sempre que la persona contractada estigui a l'atur, visqui a Barcelona i el seu contracte sigui de com a mínim 6 mesos a jornada completa. Entra al web i informa-te'n. No esperis més i activa el teu plus. La feina al final és una subvenció que ens dona l'Ajuntament de Barcelona per incorporar persones.